El Rec amb les Arcaldes ha estat un altre dels equips que ha vist frenada la seva progressió aquesta temporada per la pandèmia de la Covid-19. L'equip que dirigeix Eduard Candami ha anat de menys a més a la Lliga, fins a situar-se només un punt de la cinquena posició de la taula. Els calderins han treballat de valent durant tot l'any per trobar el camí del gol, que se li resistia a l'inici de la campanya. Classificats per la Copa del Rei i amb opcions d'acabar jugant els play-offs a la Lliga, la gran decepció vindria a la competició europea. Els de Candami es trobaven a les portes d'una nova Final Four de la Europe Cup, l'antiga CERS. Tot i haver perdut el partit d'anada a Voltregà per només un gol, els calderins tenien tot de cara per remuntar en la tornada al pavelló de la Torre Roja en un partit que tenia visos de ser una festa del Rec amb les Arcaldes. El punt i final de la competició va deixar els de Candami sense premi. La bona notícia, de fet, la notícia sorpresa de la temporada, arribaria al mes de juliol, quan el club anunciaria el fitxatge estrella de Sergi Miras, un jugador amb fins a 3 Copes d'Europa al seu currículum i un líder nat que ha de ser la punta de llança de l'equip la propera temporada.